festes i els del treball. Els del plaer i els de l'esport. Els de la vida i els de la mort. Ens els hem anat creient i digerint l'un rere l'altre. Acceptant-los un a un amb el cor a la mà. Per després renegar-la de seguida i empassar-nos ràpidament al següent. Però sempre en absoluta submissió espiritual a una o altra instància superior que ens diu el que hem de creure. Per això, un cop estafats i traïts per totes les llengües de serp que ens han acaronat la glàndula pineal, un cop empatxats i embrutits amb tots els virus de l'ideal, ens hem donat compte de que el que ens estaven intentant vendre no era sinó nosaltres mateixos. Per això,